Faig de voluntariat, de voluntari testimonial, vaig a visitar persones operades de càncer de mama, en aquest cas dones hospitalitzades, i la meva missió és estar amb elles, saber-les escoltar, saber compartir una estona, si tenen preguntes, ajudar-les des de la teva experiència, però mai posant-te en el teu cas concret, no? I és una experiència que m'agrada molt i que penso que al principi em va costar moltíssim fer-la, però després hi trobes el que és el tòpic, no? Que reps més que no pas què dones tu. Dintre de la por de la malaltia, reps molt perquè aprens molt d'ells, no? Penso que el més important és saber tenir un temps per dedicar-hi i que elles, quan et parlen, t'agraeixen el que tu les puguis escoltar. Sí que és el que s'ha dit avui aquí, és molt important saber escoltar molt i mai voler parlar per sobre d'ells. I que el que és molt important és saber compartir molt amb altres voluntàries, coses que a tu t'han passat i experiències que has viscut.